suscríbete, que no te cuesta nada, y dale me gusta, que es gratis. Antes de empezar, no te olvides de darle me gusta, pulsar el dedito de arriba, que no te va a costar nada, es totalmente gratis, para que este vídeo llegue a más culés como tú. ¡Buenas amigos culés! ¿Qué tal estamos? Jan Laporta y Xavi acaban de anunciar el mayor bombazo en la historia del Barça. Vamos primero a escucharlos y luego lo voy a explicar. Vamos a por ello. Bon dia a tothom. Companys de Junta Directiva, mitjans de comunicació, staff, tècnic, director de futbol, periodistes acreditats. Bé, avui tinc la satisfacció de comunicar-vos que doncs, el Xavi continua com a entrenador del primer equip del Barça. Sabeu doncs, que ell va fer unes manifestacions a mitja temporada de que s'havia plantejat el deixar-ho a final de temporada, però ahir doncs, vaig tenir la bona notícia de que vam estar parlant i ell em va transmetre la il·lusió que té pel projecte, la confiança que té en l'equip i en el projecte, l'ambició que té el nostre míster per fer un projecte que ja ha guanyat i que ha de continuar guanyant, ara sent més competitiu, perquè doncs es faran uns ajustaments, uns canvis per millorar, i aquesta il·lusió, aquesta confiança, aquesta ambició, evidentment des del primer moment que ens vam veure ahir, era clar que doncs, era una bona notícia pel Barça, i si li afegim que sóc del parer que l'estabilitat és un valor importantíssim en els projectes que tenen èxit, que això per mi és una màxima, m'ha passat doncs, en el decurs de la meva experiència com a president que apostar per l'estabilitat és fonamental pels projectes i especialment per aquest, i suposo que durant la roda de premsa podem donar les explicacions pertinents aprofundint més, no? Hi ha una altra raó que us la he de manifestar. El Xavi és un barcelonisme incontestable. El Xavi, jo mateix, els meus companys de Junta, participem d'un sentiment barcelonista i l'entenem de la mateixa manera, tant ell, el seu staff, com la meva Junta. I veure que cada vegada que analitzem una situació que es pot tenir certa complexitat, veure que tenim un entrenador que sempre mira per l'interès del Barça, que sempre pensa en el que és millor pel Barça, jo ho tenia veritablement molt, molt clar i és una molt bona notícia que el Xavi continuï. Dit això, també penso que l'equip que tenim, que és un equip que ja et dic, s'està consolidant amb gent molt jove, que a més doncs, va combinat amb gent amb certa experiència, home, necessita d'aquesta estabilitat. I el Xavi, a part de donar estabilitat al que continuï l'entrenador, perquè estem encara a la meitat, jo diria, del projecte, com bé dius tu, necessiten d'una referència. I el Xavi, pels nostres joves, és una referència. Ho podem palpar quan tenim l'oportunitat de estar més a prop vostre, no? en un entrenament o en el vestidor. Per tant, jo avui estic especialment content perquè s'ha produït el que volíem. Dir que la Junta Directiva, per unanimitat, ha donat recolzament a la continuïtat o a aquesta decisió. La veritat és que tots i cadascun dels que van assistir ahir a la Junta Directiva, amb el Xavi vam estar a casa parlant, van poder parlar amb el Xavi, donar-li tots els ànims, tot el suport i felicitar-lo perquè continuem. I a veure, si em permeteu, dins companys de Junta,
sabeu doncs, que aquesta situació que estem comunicant avui, no? De que doncs, hi ha una ratificació en el càrrec del nostre entrenador i que té tota la nostra confiança, l'absoluta confiança de la junta directiva, de la comissió esportiva i de, jo crec que, espero que del barcelonisme, perquè als barcelonistes els hem de dir que avui és una bona notícia perquè mantenim l'estabilitat d'un projecte que estem convençuts de que serà més guanyador encara. Recordeu que és un projecte que va començar pràcticament l'any passat i ja s'ha guanyat. És un projecte que va guanyar una Supercopa d'Espanya i una Lliga que jo qualificaria d'històrica perquè va venir en un moment d'uns quants uns anys de sequera i en un moment de màxima dificultat. I aquí el Xavi i el seu staff van tenir el coratge de, i això ho vull recordar, permeteu-me que ho faci, el coratge d'assumir aquesta responsabilitat. Per tant, crec que el barcelonisme, els barcelonistes tenim memòria, és un projecte que ha començat guanyant, és un projecte que aquest any, evidentment, no hem assolit els objectius que volíem, bàsicament, doncs, aquests que aquesta setmana passada s'han esvaït, la Lliga encara no està matemàticament, però pràcticament doncs està complicada, i més davant de les situacions que es produeixen en alguns partits. Però, en qualsevol cas, dir-vos això en el barcelonisme, que estem convençuts, tant el Xavi com jo, com la junta directiva, que estem convençuts que és la millor decisió, que a més dona estabilitat a la institució i dona estabilitat al projecte i consolida un projecte que estem segurs que serà més guanyador encara. Barcelonistes, creieu en el Barça i creieu en aquest projecte perquè val la pena, val la pena, i és pel club, he de dir que és un orgull tenir un entrenador de la qualitat humana, dels coneixements i del barcelonisme incontestable que té el Xavi Hernández. Gràcies. Bon dia a tothom, moltes gràcies a tots per ser aquí. Bé, en primer lloc, intentaré ser breu i explicar-me doncs, els motius principals d'aquest canvi de rumb, no? Aquest canvi de decisió, no? Bé, sabeu que sóc molt barcelonista, gràcies Presi per les paraules. Jo el que intento sempre és fer el millor pel club, sóc un home de club, em coneixeu, i el més important és pensar en l'entitat. Ahir quan ens reunim amb el president, bé, ja sap que li poso el càrrec a disposició, que pensant sempre en la prioritat com a home de club, però bé, denoto una confiança molt gran per part del president, de tota la junta directiva, Rafa, de l'àrea esportiva, Deco, molt agraït, amb Boyan i companyia, de tota la junta. També ha sigut molt important per prendre aquesta decisió de canvi de rumb la complicitat i el suport dels jugadors, dels futbolistes. M'han fet veure doncs, que aquest projecte crec que ha de continuar. Com bé ha dit també el president, creiem en l'estabilitat del club. Això és un projecte que jo ara he vist que no està acabat, que l'hem de continuar, estem treballant bé, tot i aquesta temporada doncs, segurament no aconseguirem cap títol, però ja és un projecte guanyador. I a partir d'aquí la il·lusió dels barcelonistes, no? L'afició també m'ha fet veure doncs, que hem de continuar, que hem de seguir treballant, hem de seguir lluitant, i per tant aquestes són les raons principals del canvi de decisió, no? Del canvi de rumb, i sobretot que em veig amb forces, em veig amb capacitat, l'estaf també m'ho ha fet veure, i en definitiva pel bé del club. Penso pel club, penso el millor pel club, així ho vaig entendre el mes de gener, que el millor era decidir marxar per un canvi de rumb. La dinàmica va estar positiva durant 3 mesos, i a partir d'aquí doncs, ens vam sentar amb el president i en 2-3 minuts ens vam entendre perfectament. Per tant, ell és tant o més barcelonista que jo, i el que intentem és el bé del soci, el bé del club. Per tant, molt agraït, penso que és la millor decisió, i a partir d'ara doncs, a treballar amb tota la il·lusió del món, amb aquesta estabilitat, i content i agraït. Així que moltes gràcies a tots. Pues bien, acabamos de escuchar
la mayor mentira y el mayor ridículo en la historia del Barça. He cambiado de opinión para el bien del club, es un proyecto, hay que continuarlo, rectificar es de sabio. Vamos, que nos tratan como unos auténticos tontos. Aquí la cuestión es lo siguiente. Digan lo que digan estos dos que acaban de hablar. Fuentes catalanas muy importantes aseguran que Xavi ayer estaba en la puta calle y en la reunión de la casa de Laporta, pues Xavi ha dicho textualmente a Laporta que no me voy, que me quedo. Y si me quieres echar, me tienes que pagar todo el año del 2025. Y ya Laporta no tuvo más remedio que tragar por dos razones. La primera, económica, obviamente, pagarle a Xavi todo el año del 2025 y pagar a otro nuevo entrenador, pues como está la economía del club, es una misión imposible. Y la segunda, los tres entrenadores que más le gustan a Laporta, que son el favorito y el que más, y el sueño de Laporta, que es Guardiola, Luis Enrique y Klopp, no van a poder entrenar al Barça hasta el 2025. Estas son las dos verdaderas razones de la continuidad de Xavi. Y no es ni amor por el escudo, ni proyecto, ni mentiras. Y además, si verdaderamente confías en Xavi y en su proyecto, no le vas a dejar seguir solo hasta el 2025. Le vas a firmar un contrato mínimo de 5 o 6 años. Porque te da igual que pierde o gana, es un proyecto y los proyectos son a largo plazo. Total, a ver cómo termina esto. Yo estoy más que seguro que Xavi no va a llegar al verano del 2025. Le van a echar mucho antes y vamos a hacer una vez más el ridículo, desgraciadamente, nuestro querido Barcelona. Esto ha sido todo por hoy, amigos culés. No os olvidéis suscribirse a mi canal, que no os cuesta nada. Pulsar un like, como siempre, y dejarme comentarios para cambiar opiniones. Muchas gracias. Forza Barça por siempre. Vamos a por todas. Y nos vemos muy pronto en mi próximo vídeo. ¡Vamos!